Va. Fot-li-ho, Aquesta company. follada ben a domicili. M'encens El petard. Bam. Com va aquesta merda, va. Fulai. Estem al barri. He perdut el respecte que tenia per la gent gran, els germans Gram. Estic vivint poc lluny d'on he nascut i m'he criat. Estic tornant a casa més begut i més tarat i no has conegut res semblant aquí assegut al replà, escoltant els crits de la vella. M'encenc el mai de l'orella per pujar fins les estrelles a veure si estàs. No he conegut ningú com ella, ningú tan malvat. No se'ns cauen els anells per fregar 4 plats. Si algun dia em torno com ells em podeu tirar al mar. Mira, sí, a mi em suden els diners, jo només vull viatjar, deixar de viure d'alquiler i un puto pis pagat. Tot el que he fotut pel nas ja sé que no tornarà. És com David contra Goliat, contra Jihad. Mentre l'empresari rigui barris ploraran, jo mai faré el que diguin per un sou tan baix i bam. T'estan entrant d'amagat, t'estan entrant d'amagat. Aquí hi ha gat amagat, aquí hi ha gat amagat. La música de la polla. Fumant tot el crack, avall a la ciutat. Ixo!